A veure, avui us tinc preparats una de les casetes en el residencial de Can Camaret, barri Pont Major. Barri Pont Major colinda amb el que seria tota la part del Trueta i Barri Vell i també Montjuïc, una de les parts més grans en zones verdes. Aquí el que tenim és l'entrada per cotxes, tant a soterrani com a la part superficial de places. Tot aquest tancat en verd és on està l'espai comunitari de piscina. Per aquí tindríem l'accés peatonal i aquí veiem les bústies en la seva totalitat de veïns. I endavant, sisplau. Passem per aquí on tenim ja els 40 metres de sortida. Aquí en aquest cas la propietària va decidir ficar-ho amb gres, amb rajol, però es podria aixecar i tenir zona de jardí. Es pot plantar i utilitzar com qualsevol altre jardí. Tenim unes obertures molt grans per capturar encara més llum. I arribem amb el que és la zona comunitària del menjador. El menjador té una porta batent que també ens conduirà al que és la cuina, completament equipada, amb forn, campana, microones encastat, rentador, i tenim també l'espai que s'entreveu per al rent de vaixelles. Aquí la propietària va voler aprofitar tots els racons possibles i va fer un armari en el sotescala. Es pot entreveure una mica. De sabater, per traster, per al que sigui, però és un altre espai. Aquí tenim un primer bany, un aseo, que ens serveix per la no haver de pujar contínuament. I ja passaríem a la part de dalt on trobem les dues habitacions amb armaris encastats i el bany complet. Veurem que les habitacions donen a l'exterior i tenim un altre cop les vistes obertes a la plaça. Aquest té un armari profund i alt per penjar o guardar. I encara podríem aprofitar d'aquestes dues habitacions els espais de dalt, perquè com veieu el sostre és més alt de l'habitual, per tant es podria fer encara un espai de guardilla o de traster, tant en aquesta com en l'altra habitació. He de dir que aquest pis té gas natural com a calefacció i també té aire condicionat que pot donar també calor per aquests primers dies d'hivern sense fer servir la calefacció. I ja passem a l'habitació gran, on aquí la propietària va fer un armari encastat enorme, amb portes corredisses per aprofitar l'espai. I tenim de tot, tant per penjar, tenim calaixeres i també estanteries. Vull ensenyar-vos també el que és el sabater, perquè té tots els detalls fets, complets, molt correcte. Aleshores també, perquè encara acabi de respirar més l'habitació, tenim un espai de balconet, perquè ens entra tot el matí fins a migdia la llum del sol directe. Aquí veiem que aquesta caseta a part disposa de dues places grans d'aparcament, alhora són tancades i alhora té espai suficient com per tenir capacitat de magatzem. És automàtica, tot i que ara jo no disposo del comandament. Per acabar amb Can Camaret us volia ensenyar una de les parts més màgiques, que és la part de la piscina, on disposem d'un racó de dutxa i també la comunitat té material com tombones i parasols per quan arriba el moment de més calor. Us deixo dos detalls. La comunitat són 46 euros mensuals, que per tenir piscina és molt econòmic, i l'IBI també us el deixo anualment, són 463 euros. D'acord, amb aquests dos detalls ja us abandono fins la propera. Dir-vos que, sisplau, per més detalls feu-nos un truc o a partir de la web estigul.com podeu fer el contacte directe i nosaltres us truquem per donar-vos més detalls i resoldre dubtes. Així que fins la propera.